de que les famílies estan patint ja no solament perquè tenen els seus homes o dones llavors a la càrcel, sinó perquè tenen por de perdre el bàsic, no? Que és el sostre dels seus fills. I apel·laven una vegada més a el que ja s'ha demostrat més d'una vegada, que és la solidaritat del poble català. El preu que ha posat casualment és a 2 euros per vot. Sí, vam votar aproximadament 2 milions de persones en el 1 d'octubre i el preu de cada vot són 2 euros. Sí, 4.100.000 euros que reclamen a les famílies de les polítiques i polítics que van justament fer possible que poguessin votar. Entonces, una recomanació que us faig, el vot obrer. O sea, segurament vosaltres coneixeu a més d'una persona que ha votat el 1 d'octubre. Sí? I llavors, si podeu dir-los, mire, hem posat preu al nostre vot, encara que sigui irònic, que sigui una ironia o un acudit de mal gust. Sí, si podem depositar, aquí és més fàcil, perquè aquí sí que podem fer-lo de 2 euros, en la caixa de l'aplicació, que és la caixa de solidaritat.cat, no sé si es pot fer posar els 2 euros, però aquí estem recomptant fins a l'últim xalet, per poder-los depositar aquesta setmana mateixa, perquè segurament entrarà una data límit per al dipòsit dels 4.100.000 euros, i si no, s'inicia l'embargament de propietats, de béns de les famílies. Doncs llavors és una pagada més que en aquest moment. Recordeu que al llarg d'un any nosaltres aquí, a aquestes aportacions, hem arribat a ajuntar més de 3.000 euros, però en aquest cas s'ha de fer un especial esforç. Disculpeu que apegui a la butxaca, però és això com ens volen culiar a l'estat espanyol, sí? A través d'un organisme que de democràtic res, sinó que al contrari, ja està contaminant aquest Tribunal de Comptes per familiars i polítics. Així de clar, una cosa tan lamentable com això. I és això. Simplement aquí podem fer les vostres aportacions, però insisteixo, feu córrer això entre amics de boca orella perquè podrà arribar en el plaç més breu possible a recaptar aquests diners, perquè els responsables de la Caixa de Solidaritat ens han dit que encara no hi ha diners suficients. Moltíssimes gràcies i perdoneu que comenci per aquest aspecte una miqueta poc agradable. Sí, i disfruteu llavors de la música, però ara els protagonistes som tots. Avui tirarem del cancioner, sí? I és gratis, no cobrem el lloguer ni res. Sí? I canteu fort i amb entusiasme, que és el que també necessitem per alimentar la gent. Moltes gràcies i us deixo amb la música.